EFA, sí, aquest sí, és curtet. Crec que és... I aquest no té instal·lació, m'estranya, però no en té. Què? Sí, sí que puja. Al final no sé si baixaran 13 metres, però sí que baixem. No, encara segueix, aquí hi ha una gatera. Aquí hi ha una gatera, ara disfrutarem amb la gatera. L'Alícia, que li agrada a mi, fent això. Aquí no continua això. No, jo crec que s'acaba segons la... Segons la ressenya no pot ser... El dibuix feia un, com un 4. Com un 4? 13. Molt bé. Que ningú tornarà ja. Cedric Patrick. Ei, això? El segon pou. Que guai, eh? Pots tornar a baixar la motxilla? Jo no la baixava, la motxilla. A veure, foto. Ui, pa allà. Vaig baixant. Ui, un metre o dos, no? No, no, és que no baixa més quan la corda està a terra. Quan vegis que la corda està a terra, allà s'acaba. Va més malament repelar que... Sí. Sense... Sí. He arribat a baix de tot, eh? Aquí sí que ja he arribat a un punt, que un pou, ja no havia cap sortida més. Et va més bé. No, la veritat és que més o menys s'ample. Més o menys. Sí, veritat, en aquesta cova no hi ha instal·lació. No tinc pes a baix. Et segueix, eh? Va, que ja està fet. Ja t'he quedat. No, no. Bueno, fa massa la paret. Thank you.
el crawl primer. Però cal que t'ho treguis, perquè encara recuperem la corda, ho deixes.